El Club Natació Terrassa serà la seu del grup E de la segona fase de la Champions League de Waterpolo, que se celebrarà del 13 al 15 de setembre. És el primer cop a la història de l'entitat que el club organitzarà una fase de la màxima competició europea. La temporada passada, el club va acollir la tornada de l'eliminatòria de la tercera fase contra el Brescia italià, que va servir com a assaig per acollir una competició continental. Tant des de l'Ajuntament de Terrassa com des del club, es valora molt positivament ser la seu d'una competició de tan alt nivell. El Club Natación Terrassa es actualmente una de las máximas potencias del waterpolo español, tanto en la categoría masculina como en la femenina, y está consolidando en los últimos años un magnífico trabajo desde la base, permitiendo que sea uno de los claros referentes del waterpolo catalán y español. Esperemos que esta competición permita ampliar los éxitos deportivos del equipo, consiguiendo el acceso a la tercera fase de la Champions League, ya con el formato de eliminatorias de ida y vuelta. Yo creo que es increíble, ¿no? Tanto para el Club Natació Terrassa como para la ciudad, ¿no? Al final estamos trayendo el waterpolo internacional, el mejor waterpolo, a Terrassa. El tècnic Dida Covacho ha assegurat que el fet de jugar a casa ha de ser fonamental. Covacho ha manifestat que l'equip arriba en bon estat a la cita i que toca fer valer l'experiència europea acumulada la temporada passada. Crec que arribem en un bon moment. Acabem de jugar ara a la Copa Catalana, sobre hem jugat partits intensos amb rivals directes de la Lliga i exceptuant el primer dia les dues primeres parts contra el Sabadell, que potser allà ens vam trobar una miqueta amb un equip que ja havia jugat un partit de competició, després m'he trobat l'equip amb ganes, amb velocitat, que al final és una miqueta el nostre joc. O sigui, crec que arribem en un molt bon moment. El conjunt agarenc debutarà el divendres 13 contra l'Esteaua de Bucarest romanès. L'endemà, dissabte 14, s'enfrontarà al Sàbac Servi i el diumenge 15 tancarà la fase contra l'Estrasburg francès. L'equip terrassenc està preparat per la que serà la cinquena participació de la història del club a la Champions League.